un àtic i quatre extravagants i alhora brillants personatges. Així és com comença la pel·lícula basada en una de les òperes més importants de tots els temps. El film, com l'òpera i la novel·la sobre la qual es basa, reflecteix la vida dels bohemis durant la primera meitat del segle XIX a la capital artística de l'època, París. La lluita contra la pobresa, el sacrifici i la mort són alguns dels temes recurrents de l'obra, que es va estrenar per primera vegada l'any 1896. I es va estrenar l'adaptació cinematogràfica de Holden 124 anys després a Cardedeu, en primícia més d'una setmana abans del que ho farà la resta del país. I ho va fer en una única sessió a la qual no hi va assistir gaire gent, degut sobretot a l'hora que va començar i al fet que fos un dia laborable.